El pavelló de Sant Manel del recinte de l'Hospital de Sant Pau serà la seu de la nova Universitat de les Nacions Unides. L'edifici modernista, obra de l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner, albergarà el primer centre d'aquestes característiques que es crea al sud d'Europa. El professor i historiador David Albolàfia ha fet la conferència inaugural d'aquesta universitat que se centrarà en l'estudi de la cultura i la mobilitat en el context de globalització. D'aquí hauran de sorgir les noves línies de pensament i idees per garantir el bon govern, la democràcia i els drets humans al món. Crec que estem fent una aposta molt important envers un lloc que és màgic, que és extraordinari, que és un lloc d'aquests que ens projecta el món que ens fa sentir orgullosos del nostre passat, de la nostra societat civil. Això ho va fer la societat civil. Això no ho va fer cap administració pública. Això ho va fer la societat civil. I aquesta societat civil serà la que ens farà també anar endavant. No és casual que a Barcelona i a Catalunya s'hagi triat per, fer, per posar la base d'un institut sobre globalització, cultura i mobilitat. No és casual lliga amb la nostra manera de ser, lliga amb la nostra identitat, lliga amb els nostres plans de futur. El músic Eduardo Paniagua i el seu grup han ofert al concert tres cultures, musulmans, jueus i cristians a l'Espanya medieval. I és que la universitat també prestarà especial atenció als moviments migratoris i al diàleg intercultural, analitzant la història mundial per tal de trobar solucions de futur a les crisis actuals.